Bon dia i benvinguts a FAQs en acreditació, preguntes freqüents en acreditació. Aquesta és la primera de les sessions que farem per intentar resoldre molts dels problemes que freqüentment i de manera recurrent veiem que us estan passant quan feu les sol·licituds d'acreditació. Jo soc l'Helena Segura, la directora del servei, i és la que avui us acompanyaré durant tota aquesta sessió. Començarem. En aquesta primera sessió, el nostre objectiu serà el de reduir els errors procedimentals que molt sovint ens passen en termes de formació a distància. Què passa? Moltes vegades hi ha uns errors molt senzills de procediment, administratius, que el que ens fan és que aquella activitat de la que s'ha sol·licitat l'acreditació es quedi entretinguda, no prosperi, perquè no s'han solventat aquests errors tan senzills. Què hem fet nosaltres? Hem agafat totes les vostres sol·licituds, hem revisat quins són els errors que feu més sovint i els hem agrupat per tal de poder-los solucionar i, d'alguna manera, que les acreditacions, quan les feu, siguin molt més fàcils i aquest tipus de petits problemes que entretenen molt i que a vegades ho fan feixuc o us fan que us canseu, doncs ho poguéssim solucionar. Esperem que es resolgui. Com funcionarà la sessió? La sessió hem començat ja, que ens hem presentat tots mentre anàvem entrant. Hem estat 5 minuts presentant-nos i sabem qui som els que estem aquí. Després ara començarem amb el que és pròpiament l'exposició, que estaria uns 8-10 minutets explicant-vos els 4 punts essencials i tot allò que passa en les vostres sol·licituds. I després ve la part important, que sou vosaltres. És l'estona en què nosaltres tenim ganes d'escoltar les vostres preguntes, que ens dieu allà on teniu els problemes i què és en què us podem ajudar per tal de solucionar això. Bé, mireu aquesta cara, la veieu? Aquesta cara és la que se'ns queda a nosaltres moltes vegades quan rebem sol·licituds d'entitats que ja fa molts anys que acrediten amb nosaltres i continuen tenint petits oblits en coses que són aspectes essencials. Quins són aquests errors? Més errors, oblits, digueu-ne com vulgueu, o a vegades també us passa a vosaltres que us ha tocat fer l'acreditació, no sabíeu, no ho heu fet mai i tampoc us han explicat molt bé què és el que s'havia de fer o la importància que tenien algunes de les coses i us heu trobat que us tocava, molts dieu, aquest marrón, no? Bé, no és un marrón, però potser no sou les persones que hauríeu de fer, hauria de fer-ho la persona que organitza l'activitat moltes vegades. Llavors, anem a buscar els errors més senzills i recurrents per intentar solucionar-los i que d'aquesta manera, a partir d'ara, això sigui molt més fàcil per a vosaltres. El primer de tots és el calendari. No se sap moltes vegades quan comença l'activitat i a vegades estem de sort, i sí, se sap que quan comença, però no sabem quan s'acaba l'activitat. Un altre error freqüent és el temps que dura aquesta activitat. Quantes hores necessito jo per fer aquesta activitat? Això tampoc no se'ns explica. Tampoc sabem, per exemple, no ens dieu res sobre com controlareu la participació en temes amb la plataforma i tot això. I després n'hi ha algunes que no diríem que són divertides, però que ens deixen molt sorpresos, que seria, no hi ha la qualificació del director o la qualificació del tutor o no se sap qui ha escrit els materials. Un altre tema freqüent en l'activitat a distància és la de sobredimensió horària. I després també tenim l'avaluació històrica, que aquest sí que és un element que després parlarem llargament. La pàgina web on es publica el curs, també és interessant que nosaltres ho coneguem, i la plataforma del curs, que un cop s'ha iniciat ens passa a una dimensió desconeguda. Doncs bé, comencem amb el primer dels punts, que és el calendari indefinit. Abans de començar, sí comentar-vos que un element important és que nosaltres, quan ens arriben les sol·licituds, a vegades ens sap molt greu perquè hi ha activitats que la justificació és molt bona, és una activitat que és molt necessària, està molt ben explicades les raons per la qual es fa aquesta activitat, hi ha uns objectius claríssims, molt ben definits,
però hi ha moltes coses que no s'expliquen. No s'expliquen quines eines es faran servir, no s'explica quan es farà, hi ha molts elements que no s'expliquen. Recordeu que del que ens expliqueu en tindreu l'acreditació, és a dir, la valoració de l'activitat es fa amb allò que vosaltres ens heu dit. Nosaltres no som mags, no podem adivinar què és el que fareu, ens ho heu d'explicar. Per tant, quan hagueu acabat de fer una sol·licitud, llegiu-la al final un moment, atureu-vos un segon i poseu-vos com si fóssiu una tercera persona mirant aquella activitat. I veureu, o potser detectareu algunes coses que d'alguna manera vosaltres les teniu molt ben assimilades i les teniu molt clares quines són, però que no les heu explicat. Si no les expliqueu, aquests punts o aquests aspectes que poden ser molt bons no es valoren i això afectarà en el resultat de la vostra acreditació. Ara sí, ja comencem amb el calendari. Aquí jo diria que hi ha dos calendaris que normalment no teniu problemes, que seria el primer, que és ofertes d'una sessió, és a dir, és un curs a distància que comença un dia, dura el que dura i acaba un altre. Per tant, quan el dissenyeu, vosaltres ja dieu ben clar quan comença, quan acaba. Per tant, aquest calendari no tindria molt de problema. I el tercer dels que tenim aquí, on posa ofertes d'un curs, el recorregut curricular, en aquests tampoc tindria massa problema perquè són aquelles activitats que reprodueixen una aula virtual. Al reproduir l'aula virtual es fa tot com si fos una aula, és a dir, hi ha activitats, hi ha exercicis, hi ha foros, de tant en tant inclou alguna webinar o alguna videoconferència o alguna sessió de ponents directe, diferents jocs o altres coses. Per tant, aquí tota la classe comença a l'hora i tota la classe o tot el grup classe acaba a l'hora. Quan tenim el problema és quan tenim aquestes activitats que en diem més divulgatives, que són, en diem de provisió de continguts, perquè d'alguna manera reprodueixen aquells continguts que abans s'enviaven per correu, que ara es pengen a les pàgines web, que inclouen vídeos, imatges, activitats o exercicis, però el tutor en aquestes activitats hi fa un paper reactiu, és a dir, no hi ha una comunicació entre els participants i l'activitat és una activitat que cada un dels alumnes fa el seu propi recorregut. Llavors, aquesta activitat, l'entitat la pot obrir i presentar-la per tot l'any. Si la presenta per tot l'any, no hi ha cap problema, és sense data límit, l'activitat comença i quan tu comences saps que tens uns dies en concret per acabar-la i l'acabes, no? I llavors pots anar, quan qualsevol professional pot entrar, fer l'activitat i acabar-la, però tot l'any està oberta, és a dir, qualsevol professional s'hi pot apuntar quan vulgui durant aquell any. Altres vegades us interessa més fer edicions, tenir un grup concret de tutors que no els voleu sobrecarregar o per les raons vostres que siguin, vull dir, nosaltres aquí no ens hi posem, aquesta oferta d'activitat l'oferireu en un temps determinat, és a dir, doncs els 2 primers mesos obrirem aquesta sessió i començarà el mes de gener i el mes de març acabarà, a finals de març acabarà. Per tant, això té data límit. Llavors, el mes de febrer n'obriu un altre. I cada grup que feu o cada edició que feu té un inici i un final. Això seria amb edicions successives. Què vol dir? Que cada una de les sessions les heu programat tancades, és a dir, amb un temps determinat dins d'un any natural. El següent aspecte que tenim aquí, important, seria el temps. Una cosa és, fixeu-vos bé en el dibuixet que us hem posat, perquè l'hem posat perquè és molt gràfic. Una cosa és el calendari, que són els dies, i una altra cosa són les hores, el temps que tu necessites per acabar una activitat. I aquest és un dels punts que més us oblideu. I, en canvi, és un punt que fins i tot hauríeu de publicar sempre a la pàgina web quan publiciteu el curs. És a dir, quan jo m'apunto un curs, m'interessa molt conèixer i saber quantes hores, quant temps necessitaré per poder realitzar aquella unitat. És a dir, necessitaré 2 hores, en necessitaré 4, en necessitaré 6. I quants dies tinc per poder-lo fer. Però les hores que necessitaré o que estimeu vosaltres que necessitaré, me les heu de dir abans no m'apunti, perquè jo haig de veure si tinc aquesta disponibilitat en el temps que vosaltres em doneu. Per tant, això és molt important i és dels aspectes que sempre us deixeu. Imagineu-vos, doncs,
que jo soc un professional en actiu, quina disponibilitat s'estima que tinc? Home, si són professionals que estem en actiu i estem fent formació continuada, que són petites píndoles que es van fent per mantenir-nos, actualitzar-nos o per conèixer coses noves que ens fan falta, l'estimació horària setmanal no podria superar de les 3 a les 5 hores. Això què vol dir? Us posem aquí baix un exemple. Que si jo tinc una activitat de 12 hores, aquesta activitat s'hauria de fer en unes 4 setmanes. Molt màxim 8, és a dir, a vegades de l'època es poden deixar algunes setmanes entre al mig per recuperar, per si algú s'ha traçat una mica, per si es vol donar temps per fer alguns exercicis, però no hauria de superar això. Això què vol dir? Que jo quan m'apunto, jo sé que quan un cop començo tinc 8 setmanes per acabar aquest curs. I això és un element que dinamitza molt els cursos i també d'alguna manera fa que els professionals que hi participin estiguin més al cas d'aquella formació i l'acabin. Si m'envieu un curs que dura 2 hores i me l'obriu tot l'any, jo el primer dia hi entraré, me'l miraré, me n'oblidaré perquè no tinc cap recordatori que l'hagi d'acabar ni el temps previst i després me n'oblido i aquell curs no s'acaba o no es fa. Per tant, aquest és un aspecte molt important en les activitats a distància. Digueu quantes hores es necessiten i fins i tot publiciteu en el programa les hores. Poseu hores estimades perquè a vegades no correspondran exactament amb les que us donem, però sí que digueu les hores que estimeu que es necessiten per fer aquesta activitat. Aquesta és una informació de gran valor. I després també és important que la plataforma que feu servir controli aquest paràmetre i fins i tot que avisin els participants, doncs us falten porteu 2 hores, us en falten 2, teniu tants dies per acabar aquesta activitat, elements que d'alguna manera també dinamitzen les sessions i no deixen tan sol en aquell que hi participa. Després, aquí, fixem-nos, hi ha una cosa que en diem control de participació, és a dir, d'alguna manera vosaltres heu de saber qui participa a l'activitat i com hi participa. I també va bé per tenir un feedback vosaltres de saber el temps que les persones hi han estat. Llavors, en el seguiment de la participació, és important que ens descriviu els paràmetres que registra la plataforma que feu servir, és a dir, el nombre d'accessos, les participacions als xats, el temps de cadascuna de les unitats, el temps total. Si sabeu tot el temps total que ha durat l'activitat i el temps que ha necessitat cadascun dels participants, quan dissenyeu la següent, això us donarà també un valor orientatiu per quan dissenyeu la següent. Podeu fer un recorregut mig del temps que han necessitat tots aquells que s'hi han apuntat. Sempre hi ha els que necessiten molt temps i els que molt poc temps ho solucionen tot. Però heu de fer un recorregut, una mitjana, un recorregut mitjà del que es pot necessitar. I aquí és quan ens torneu a deixar bocabadats. Perquè moltes vegades el director de l'activitat que ens poseu en el formulari no és un expert en continguts, no és qui ha planificat l'activitat, qui l'ha pensat, qui l'ha dissenyat, sinó que ens poseu el director, o pot ser a vegades, si heu contractat una secretaria tècnica perquè us omplís el formulari i us fes la gestió, potser l'administratiu de la secretaria tècnica ens apareix com a director de l'activitat. Algunes vegades ens hem trobat fins i tot la telefonista com a directora de l'activitat, o persones que estan relacionades amb la gestió de la solitud i la gestió de l'activitat, però no pas en el disseny ni en la planificació de l'activitat. Per tant, recordeu que el director és el que l'ha pensat l'activitat, és el que l'ha dissenyat, el que ha decidit què és el que s'havia de parlar en aquella activitat. Aleshores, aquí és molt important que aquesta persona sigui una experta i que sigui la de veritat, no la que està gestionant l'activitat, si és una secretaria tècnica, si és una persona tercera o una persona forana. El mateix ens passa amb els tutors. Aquí també els exemples són els mateixos que ens trobem. A veure, un tutor no pot ser una adreça d'aquestes generals per a la correspondència de no saps d'on i no saps qui hi ha al darrere. Això pot ser, publiciteu vosaltres en el curs, quan al darrere d'aquí ja heu indicat quins tutors hi ha, que són experts en els continguts i a vegades són aquestes activitats que es fan una difusió amplíssima per tot Sud-amèrica amb tants participants que sí que va bé que a vegades si teniu 7 o 8 tutors pel tipus de preguntes, doncs un gestor de l'activitat és el que les reenvia a les persones que corresponen.
Però els tutors no és el gestor que reenvia o gestiona les preguntes i les envia als tutors de veritat. Els tutors són els que contestaran les preguntes i són persones que coneixen molt bé els continguts i són els que poden ajudar a solucionar els conflictes o els problemes que se li han aparegut en el participant. I aquí també us recomanem el temps de resposta. El temps de resposta d'una activitat a distància, home, l'òptim i fantàstic serien les 24 hores. Si no, les 48. Però molt més d'això no, perquè quan et contesten la pregunta tu ja no sabies ni què t'estaven preguntant. Tot el dia estem rebent moltes informacions d'aquí cap allà, de diferents mitjans, tenim al cap molt ple de coses, doncs per fer el seguiment d'una activitat formativa, com més ràpida és la resposta, més atent, més concret, més estarà al cas el participant o l'alumnat, que és el que rep la resposta indicativa. I llavors una altra cosa també a comentar-vos és, a veure, quan són activitats aquestes tan grans de difusió, de moment no tenim límit amb els... Home, ha de ser raonable, però no us posem un límit estricte amb quants tutors hi han d'haver per contestar les preguntes. Ara, quan és una activitat que és d'aquestes que en diem que reprodueixen una aula virtual i que hi ha un tutor que ha de ser proactiu, que ha de presentar problemes, que s'ha d'introduir en el foro i fer preguntes, qüestionar coses, contestar, aleshores sí que la recomanació, malgrat que dins es pugui acceptar fins a 50, l'òptim seria, home, com a molt, un tutor per cada 30 alumnes. I després, un altre aspecte també són els autors dels materials. Els autors dels materials no són anònims, per tant, feu una activitat, és important que poseu qui ha escrit els continguts. I si són uns continguts que estan cedits, es posa amb l'agraïment de tal, ens els han cedit, però el nom de les persones que ho van escriure en el seu moment. Tots els continguts de les activitats formatives tenen un autor i aquest autor hi ha de constar. Per tant, aquest aspecte no us en oblideu. Després, un altre aspecte que a vegades us penseu vosaltres que us donarem més hores si ens en poseu més, és a dir, fem sobredimensió horària. Home, quan veiem activitats de 4 hores que ens n'heu posat 40, què ens diu això? Què ens diu? Penseu un moment vosaltres, no? Què us diu? Home, una activitat de 4 hores que n'heu posat 40 vol dir que el que l'organitza no en tenia ni idea, que la planificació de l'activitat no està ben feta i que, per tant, és un element que es valora de manera molt negativa. Ha arribat a tan negativa que en aquests moments, quan una activitat dobla les hores reals de l'activitat, aquella activitat la retornem. Realment, ja diem de retornar-ho, hi ha un acord del Consell Tècnic que diu que es retornin totes aquelles activitats que superin més del 50% de l'estimació horària. Vosaltres sapigueu que nosaltres sempre fem servir la mateixa mesura. Pot ser justa o injusta, però és la mateixa per tothom. Què vol dir? Que a vegades una activitat, vosaltres heu posat 6 hores, us en donarem 4, però a vegades una activitat que ens heu demanat 4 hores us en posarem 6, perquè nosaltres contem les hores sempre de la mateixa manera i, independentment de les que heu demanat, s'us calcularan les hores que pels continguts que ens adjunteu es calcula que dura aquella activitat. Si teniu dubtes sobre això, tenim una guia fantàstica que la trobareu a la pàgina de l'Acredita. A més, és cercable, és a dir, hi ha una versió per internet que pots buscar les paraules o tens un índex linkable i podeu veure perfectament com es veu, com es calcula les hores a distància. Per tant, aquí no vulgueu inflar les hores perquè no serveix per res, al contrari, us perjudica. I després una altra cosa d'aquestes que... dius, vale, aquí estem allò sorpresos del tot, és quan hi ha una avaluació històrica. És a dir, l'any passat, o fa 2 anys, l'any 2008, vau enviar una activitat amb una avaluació fantàstica, un punt de preguntes, aleatori, amb un 30% més de les que sortien, variades, i llavors, doncs, però després, quan torneu a presentar aquest curs l'any 2019, ens trobem que l'avaluació és la mateixa. L'any 2019, l'any 2020, home, no.
L'avaluació ha de ser diferent, perquè aquesta avaluació que ja heu fet ja està a totes les xarxes, tothom ja la coneix, per tant s'ha de variar. A vegades és molt fàcil només variant l'ordre de les preguntes, variant si són aspectes de teràpies o de números, doncs que varien els valors. Agafes la mateixa activitat, canvies els valors i la resposta ja és una altra. Vull dir que, sobretot, l'avaluació durant el mateix curs, si teniu el pool i feu edicions de la mateixa, s'accepta el mateix examen. Si hi ha pools de preguntes diferents i aleatoris i variats. Això ara el mateix model ja us ho fa. Per tant, no és una cosa complicada. Però el que no pot ser és que l'edició del 2008 tingui una avaluació i el 2019 sigui la mateixa i el 2020 la torneu a presentar i continuï sent la mateixa. Les preguntes de l'avaluació s'han de canviar. Per això em sembla que és bastant obvi. Després, un altre aspecte important seria on es publicarà el curs. Per tant, allà on en feu difusió, doncs si en feu difusió a la vostra pàgina web, on en feu difusió, nosaltres hem de poder veure com fareu difusió d'aquest curs, on ho publicitareu i com ho publicitareu, perquè a vegades aquí apareixen errors i està bé que s'hi pugui donar un cop d'ull. I per últim, és quan ja passem a la dimensió desconeguda, que és quan ens heu enviat una activitat per avaluar, ens heu enviat un link, ens heu enviat un password, però quan aquesta activitat comença, aquest link i aquest password ja deixen de funcionar. Llavors, a nosaltres ens interessa molt veure, moltes vegades ens envieu activitats, que els continguts són un PDF, són continguts tancats i no estan totalment desenvolupada la plataforma, perquè és una plataforma provisional i en aquesta plataforma provisional doncs, hi ha aspectes que no estan resolts. Clar, ens agradarà molt que un cop l'activitat comenci, nosaltres puguem entrar-hi, donar-hi un cop d'ull i veure si l'avaluació s'ha fet correctament d'aquella plataforma, perquè fins i tot en una segona edició, doncs això es pot tenir en compte d'aquella activitat. Bé, segona edició seria un segon curs, una repetició, però en aquella mateixa plataforma. Per tant, recordeu que ens heu d'enviar un enllaç que quan s'inicia el curs sigui vàlid. Si el que ens doneu al començament és el de construcció i no està operatiu del tot, doncs ens poseu aquest i ens dieu quan comenci el curs l'enllaç serà aquest altre. I llavors nosaltres quan comenci el curs podem entrar i podem mirar, perquè moltes vegades el curs, vosaltres heu entrat la sol·licitud a priori, però comenceu el curs i encara no està acabada la resolució. Doncs si podem entrar i podem revisar el curs, podem mirar coses i podem valorar bé la plataforma, potser el resultat de la puntuació que us donem s'ajustarà més a la realitat del vostre curs i a la qualitat d'allò que esteu fent. Per tant, és un element que a vosaltres us pot ajudar a tenir una millor puntuació en l'apartat de metodològica. I aquí acabaríem el que és la meva part de tota la presentació dels punts i errors més freqüents en les activitats a distància i començaríem ara la part de les preguntes i respostes, que és la part important, que és la part on vosaltres sou els protagonistes i on ens esteu dient què és el que val la pena que us aclarim per ajudar-vos a solucionar molts de les preguntes, molts dels errors, molts dels dubtes que us presenten cada dia. Com que aquests errors sovint són els mateixos dels uns dels altres, val la pena que els compartim i així entre uns i altres segur que ens ajudem.